Estic molt contenta d'estar aquí avui. No ho puc creure. Jo vaig arribar a aquestes terres fa, pues, com uns 25 anys. A casa del Ramon i la Carmina. Em van llogar Cal Verdaguer. I resulta que Verdaguer va dir un poema molt xulo que diu: poeta i fangador sóc, i en tot faig feina tan neta que fango com un poeta i escric com un fangador. Oh! Encara em dura cada dia, penso. Com escriure com un poeta i fango com un escriptor com un... Per això he decidit anar a l'escola. I venir a aquesta terra ha estat per mi una escola d'amor, de coneixement, de posar-me en relació amb les persones, de sumar. Aquí és on va néixer el cor de Vallferosa. Assajàvem aquí dintre. Jo he vingut aquí molts anys a cantar aquí dintre i vinc cada dia quasi bé. I aquí és on he après a cantar en relació amb l'espai i la reverberància i tot. Un dia al Miramunt es pensava que se li havia aparegut la Verge perquè em sentia cantar de lluny. Sí, sí. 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 Sí, molt fort. A que sí? El pa que us esteu menjant o que us heu menjat que vamos, pues és del Miramunt. I les butis del Magí. I teniu també aquí una cervesa superguai, que és la cervesa del Masses, que és artesanal, i el vi de la cooperativa de l'Olivera de Vallbona de les Monges, i l'oli biodinàmic Pecatum, i les melmelades de Cat Sancí. I també veureu al final unes llànties de ceràmica que he anat a fer amb tot l'equip d'Eterluminis al monestir de Sant Benet de Montserrat, que avui amb el dia que es feia, es veia a Montserrat. El vam fer allà amb les abadelles. Hi ha unes llànties que podreu després posar oli. I els blés els han cosit, han fet cadenetes les monges. 40 punts, cada una. I amb això col·laborareu per la restauració. I col·laboreu amb cada cervesa perquè han cedit el producte. Tot el que poseu de calés, tot va per aquí. I el Bisbat posarà els mateixos calés que posem nosaltres. I el Magí demanarà una subvenció a l'Institut d'Estudis Silardencs perquè també s'impliqui. I després pujarà tanta gent aquí dalt que no tindrà més remei que arreglar la carretera de pujada. Està tot calculat! Sí, sí, sí. I a més, la condició perquè estiguéssim avui aquí també amb el Fermí, li vaig dir: però no vull que tanquin l'ermita, ha de ser com fins ara. Oh, és que llavors la destrossaran. Pues, oi, que la destrossem, que siguem així de xungos. Llavors jo em separaré i declararé la independència d'aquest lloc. Gentussa. Però no és veritat, perquè fins ara ho hem cuidat i encara ho cuidarem més. Perquè resulta que hi ha una escola perduda allà dalt de la Buda. Hi ha una escola perduda. És l'escola del somiatruites. És l'escola del somiatruites. On més hi estudien els nens que somien amb truites. I el Josep que somiava que el seu llit tenia ales. I es passaven les nits senceres, udolant sota la lluna plena. Així, així. Ah, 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 ah.
la Dolors que respirava, que somiava que respirava sota de l'aigua i es feia unes arracades amb perles marines. Ah. I a més, era íntima amiga dels dofins, els taurons i les cabres. I el Ferran que somiava que la terra era quadrada i se n'anava a passar unes vacances amb la Sandra a una altra galàxia. I el Toro, que somiava que li fotia una pedrada al rei d'Espanya. Lailo, lailo.